què feu quan us trobeu malament? Us heu plantejat mai com es diagnostiquen realment les malalties? Vosaltres us trobeu malament, és a dir, presenteu uns símptomes i aneu a la consulta del metge. El metge us realitza una sèrie de proves i amb aquesta informació que obté de les proves realitza un diagnòstic. The test we ran last month showed findings consistent with early onset Alzheimer's. Però què passa si això no és suficient? Què més podem fer per diagnosticar o ajudar a diagnosticar malalties neurodegeneratives? Doncs podem fer servir les matemàtiques, aquelles que us agradaven tant quan les estudiàveu. Però com funciona això? Doncs farem servir el machine learning, que consisteix en entrenar un model matemàtic perquè ens pugui arribar a predir, diagnosticar quina malaltia o no tenim. En el nostre cas, ens centrarem en obtenir les dades de ressonàncies magnètiques cerebrals. I què farem? Doncs d'aquestes imatges obtindrem el volum de cada una de les regions del cervell, perquè sí, el cervell té regions. Un cop nosaltres tenim els volums, és a dir, tenim números, l'introduirem en els nostres models, és a dir, en el nostre ordinador, per així dir-ho, aquesta sèrie de volums per cada un dels pacients, de tal manera que direm primer pacient, que és un pacient amb Alzheimer, per exemple, una malaltia neurodegenerativa, té aquesta sèrie de volums. Pacient 2, que és una persona sana, té aquesta sèrie de volums. I anem procedint amb el màxim nombre de pacients que puguem. Per tant, nosaltres, per una banda, li diem el diagnòstic que té la persona i per l'altra banda li diem la correspondència de volums que té el seu cervell. Doncs ja tenim el model entrenat. Ara ens toca el pas de realitzar-li un examen al model. L'introduirem certs valors i mirarem si diagnostica correctament. Ho farem amb un conjunt de pacients, de tal manera que si diagnostica correctament, perquè nosaltres sabem el diagnòstic real d'aquests pacients, li donem un punt. I si fa malament, li donem 0 punts. Al final, tindrà una nota. Què busquem? Que tingui la màxima nota possible, que no s'hagi equivocat o que s'hagi equivocat molt poc. Perquè aquests models seran útils, podran ajudar a l'hora de diagnosticar persones, en els casos reals, si la seva fiabilitat és molt elevada, és a dir, si no s'equivoquen. Per això seguim investigant, estudiant sobre aquest tema, perquè la teoria és molt maca, però realment aconseguir algoritmes amb una fiabilitat molt elevada és realment difícil.